Al cabo. Ei, molt bé. O sigui, què ha fet el robot? Hem fet un control de qualitat. Primer el fem tirar fins que detecti que hi ha un objecte. Després, quan detecta l'objecte, mira el color. Si és negre, mou la pala per empènyer la peça de color negre fora de la pista, fora de la línia. I finalment... I si no és negre? Si no és negre, continua. Si no és negre, continua. Llavors, continua fins al forat. Això, continua fins al forat. Mira si hi ha el forat i torna a repetir el procés. Mira el robot, comprova si hi ha algun objecte, mitjançant intensitat, la llum reflexada, no era? Sí. Llavors, segons si la llum li indica que hi ha un objecte, es para i mira de quin color és. Vale? Si no hi ha cap objecte, continua. Si tira una mica perquè estigui el sensor de color ben bé a davant del dau. Llavors, analitza de quin color és, si és de color negre li diguem que digui és de color negre, i si és de color negre, llavors avança una mica perquè la pala es posi a davant del dau i llanci, perquè la pala està darrere del sensor. Llavors hem d'avançar una mica perquè la pala estigui centrada i pugui tirar una copa en el dau. Si és de color, no és de color negre, li diguem que digui blanc. Llavors surt d'aquesta condició, tira endavant, espera a mirar si hi ha un espai buit, no, dèiem? Sí, tira una mica endavant perquè hi ha un espai buit perquè no es confongui els... Sí, perquè l'espai buit ens el confonia amb el negre. I llavors hem hagut d'afegir aquesta altra instrucció perquè ens diferencies el que era un espai buit d'un color negre. I llavors ja repeteix el que era.